Virgila! Soy homosexual. Què era ja? Tan sols d'una manera diferent. Cada dia hi ha més endolls. I de tant endollat, al final s'electrocutaran. Prou! Prou! Començo a ser i sempre he volgut ser. Que potser tornarem a néixer i que aquesta vegada serà en el temps adequat i el lloc adequat.